Avui il y a des cannes polyphoniques dans le musée. Le thème de las vacances est la nature. La nature y tobe la montaña. Y los cantos polifónicos en los Pirineos es un canto tradicional. Es importante d'avoir aquel tipo de canto dans le musée, porque tobe dans le musée parlen de la nature, de la vida de las personas que viven en la montaña, y los cantos polifónicos es una parte de la cultura de la montaña de los Pirineos. El primer director del Museo de Toulouse, Philippe Picot de la Pérouse, era un botanista que trabajaba en los Pirineos. Trabajaba tobé en la geología y es el primer que estudiaba los Pirineos. Tanus de las canteras que de l'expression bucau popular que coneixen després tous temps, cada bat en les nostres muntanyes que s'hi canta, que de caucaré de natural, que l'expression de gest. Et donc cada canto, cada bat que s'exprime d'aquesta façó en polifonia. Non cal pas desmembrar que la canta nostra, que jo canta de taula, en família, caucaré de popular, donc la tradició que vie d'aquest endret, més que cau alargar tot això i profitar de tota la plaça possible, donc un concert com un museu caucaré que hi forma clàssica, mais qui permet de tocar le monde et d'estar présent. Comme un groupe de quatre gouillates et que c'est ça. Donc, que cantam a massa des empuix tous temps, que parlam occitan també a casa d'haver grand país, donc que és important a nosaltres de continuar de parlar occitan et també de cantar occitan en polifonia d'haver associació. Cantar dins un museu car primer nosaltres n'avem pas el costum de cantar aquí. Normalment que cantam en esglésies o en festenaus et donc que podem descobrir mantes causes, esqueletes, parpaios que hi agradiu et també que podem parlar d'haver public present. Oui.